I a partir de setembre es començarà a impartir a Inca un nou cicle formatiu de grau superior en disseny i producció de calçat. Avui de matí les principals marques sabateres de la ciutat han signat un conveni amb l'Ajuntament i el Centre d'Estudis ADEMA per col·laborar en la formació dels estudiants en pràctiques i projectes d'investigació. També hi col·laborarà el Museu del Calçat. Tenim un conveni a la indústria d'Inca, la indústria del calçat, que és molt important, amb marques com són Camper, com són Lotus i com són Carmina, i també en el suport del Museu d'Inca, també per el desenvolupament de les pràctiques. Intentarem tornar a captar gent jove que torni a tenir ganes d'incorporar-se en el negoci, en la tradició industrial de fabricar calçat. És vera que la fabricació dècades endarrere se va deslocalitzar, però que mantenim aquesta força en les marques aquí a Inca i sobretot amb una part molt important, a part de la comercial, és la del disseny.